Avui, en Furtius de la Història, els parlarem de la fundació del primer manicomi d'Europa, que va ser iniciativa d'un valencià, el pare Gilabert Jofré, allà pel 1409, i que va ser conseqüència de dos fets. El primer, una casualitat. El segon, en canvi, una estratègia perfectament dissenyada. La construcció de l'Hospital per a Malalts Mentals no és més que el final d'una història que ara els contarem. Aquell diumenge, 24 de febrer de 1409, es dirigia el pare Jofré cap a la catedral. Tenia previst oficiar la missa i, durant el sermó, denunciar la situació social dels bojos. Quan arribà al portal de la Valldigna, es trobà una escena que reforçà el seu desig d'ajudar als folls. Uns joves apallissaven i es burlaven d'un pobre beneit. Semblava una premonició divina per defensar amb més passió un tractament digne per als malalts mentals. Durant l'edat mitjana, la demència s'entenia com una possessió diabòlica que només podia curar-se amb exorcismes. Però Sant Tomàs d'Aquino ja havia deixat escrita una altra opinió 2 segles abans. L'ànima no pot caure malalta. Per tant, la demència és un mal relacionat amb el cos, no amb l'ànima, i pot ser tractada. Eixe era el concepte que defensava el pare Jofré, qui als 59 anys era rector del convent de mercedaris de València. Probablement, pocs de vostès sàpien que el nom d'esta plaça, de la Mercè, fa referència a l'antic convent. Però tornant al pare Jofré, dins el seu llarguíssim full de servicis hi havia missions diplomàtiques, de vegades al més alt nivell. Els mercedaris coneixien tot el Mediterrani, ja que entre les seues missions estava l'alliberament dels ostatges capturats pels pirates barbarescos. En aquella època era freqüent l'assalt a les ciutats del nostre litoral per a segrestar persones i després demanar un rescat. Com a resultat dels seus viatges, el pare Jofré era bon coneixedor dels avanços en el tractament de la demència al poderós regne de Granada. Vora 30 anys enrere, el rei musulmà havia començat a dedicar-li a això una part de l'Hospital General de Granada. Allí es feien teràpies desconegudes que a la resta d'Europa s'hagueren considerat estúpides. Però no pensava així el nostre pare Jofré. Esta biblioteca municipal, on ara la gent estudia o fa consultes, està construïda sobre els ciments de l'antic Hospital de Folls. Jofré volia un hospital específic per a malalts mentals i no compartir instal·lacions amb algun altre centre. I València era la ciutat perfecta per a aquest projecte, perquè ja disposava d'una bona xarxa sanitària. Així que només calia un bon finançament. Així que el tenaç Jofré no va dubtar a introduir-se als cercles mercantils de la ciutat, on devia aconseguir el finançament per al seu projecte. Però feia temps que a les nostres terres la iniciativa de crear hospitals havia passat de les ordes religioses a l'empenta de la burgesia urbana. En esta tasca fou ajudat pel seu amic Llorenç Salom, jove escrivà de les grans transaccions comercials valencianes, que lògicament sabia qui tenia diners a la ciutat. Buscaren noms solvents i en trobaren alguns. La proposta fou acollida amb entusiasme per alguns comerciants.
moment, el pare Jofré va comprendre que el seu projecte eixiria endavant. Un dels comerciants entusiastes era Joan Armenguer, un personatge respectat i influent, responsable de la venda de carn a la ciutat. Indubtablement, el fill idoni per a trobar altres protectors. Els noms d'estos carrers ens recorden la professió dels seus veïns, artesans i comerciants, com els protectors que buscava el pare Jofré. Havien de ser 10 en total, i sense cap presència ni de religiosos ni de nobles. 10 comerciants solvents. La burgesia estava encantada de participar en un projecte novedós i profitós per a la ciutat, i de pas deixaven de banda els antics poders de l'església i la noblesa. Per fi havia arribat el moment de la veritat. El sermó d'aquell diumenge era el senyal a la societat valenciana. L'anunci que els treballs previs havien finalitzat i calia posar-se mans a la feina. Seria obra molt santa que a la ciutat de València poguera fer-se una habitació o hospital on estigueren atesos els orats, de forma que no anaren per la ciutat ni pogueren fer mal a ningú i que ningú no els poguera fer mal a ells. Això ho va dir quan ja tenia tota la planificació tancada. Responent al senyal, Llorenç Salom i Joan Armenguer es posaren a la feina. Eixa mateixa vesprada, convocaren els altres 9 comerciants per fer la primera reunió. I apenes 19 dies després del cèlebre sermó, i amb tots els permisos en regla, començaren les obres de l'Hospital per a Innocents, Folls i Orats. L'hospital va estar en funcionament fins a mitjans del segle XX. És probable que aquella escena del beneït maltractat a què es referien els seus sermons no succeirà mai, però tant li fa, perquè va ser l'argument per a que el pare Jofré poguera realitzar el seu gran somni. De fet, l'escena es va fer tan popular que al segle XIX, el pintor valencià Joaquim Sorolla la va immortalitzar en el seu famós quadre El pare Jofré protegint un boig.